La Diputació de València es compromet a impulsar la primera fase de rehabilitació del molí del Passego a Sueca. Així ho ha anunciat el president de la Corporació Provincial, Jorge Rodríguez, en la seva visita a Sueca. En principi es destinaran 150.000 euros a aquest important projecte que pretén convertir-se en un museu de l'arròs únic a Europa. La recuperació, almenys el començar eh, la rehabilitació del, del molí, i en aquest sentit, en aquest cas, a través també de l'Agència la, Valenciana de Turisme, en la que estem eh, col·laborant amb sabeu, i a més, en el cas vostre, en el cas de Sueca, teniu precisament la diputada de Turisme, és, és d'ací, és, sí, és, de Sueca, Pilar Moncho, i eh, hi ha hagut ja un compromís de tirar endavant una primera fase de 150.000 euros. També l'alcaldessa ja, Raquel Tamari li ha traslladat altra demanda a Rodríguez. Aquesta passa per la rehabilitació de la façana de l'emblemàtic edifici de l'Ateneu. I en aquest sentit també anem a treballar per, per tal d'intentar des, de, des de la Diputació buscar alguna partida que permeta complementar una partida que ja tenia prevista l'Ajuntament per poder millorar la façana D'altra banda, la lluita contra l'atur és altra de les preocupacions que no tan sols l'alcaldessa de Sueca, sinó els alcaldes de la resta de municipis li ha traslladat al president de la Diputació. Rodríguez ha explicat que en aquests moments s'ultimen els detalls del pla d'ocupació de les administracions. Una de les, de les preocupacions que ens traslladava l'alcaldessa i que a més és comuna, jo crec que al conjunt de la ciutadania i molt especialment al conjunt de l'àmbit municipal, és la lluita contra l'atur. En aquest sentit, eh, des de la Diputació de València, junta a la Generalitat Valenciana, s'estan ja ultimant les bases d'un pla d'ocupació, un pla d'ocupació a través del qual la Diputació va, va invertir dos milions i mig d'euros i la Generalitat va invertir eh, més de cinc milions d'euros i per tant això va, va permetre que en aquest cas Sueca, en base al seu nivell d'aturats i aturades, pugui tindre una dotació econòmica que posteriorment es convertisca pues, en llocs de feina i d'alguna manera ajude, contribuïsca a aquesta lluita comuna contra l'atur. El president Jorge Rodríguez va visitar Sueca per conèixer de prop les obres executades amb el pla d'inversions financerament sostenibles que ha deixat a la capital de la Ribera Baixa 900.000 euros.